Jo crec que... Nyam, nyam. Hola, família! Doncs aquí estem, avui toca Christmas Dinner, o sigui, un menjar de carnaval. De carnaval. Carnaval, carnaval. No, de Nadal, de Nadal. Això, de Nadal. I anem a fer la terrena Wellington, la vedella Wellington, versió de Gordon Ramsay, que parla com així. Saps? Diu, una ternera sexy, una ternera... A veure, Gordon, la ternera... No, és sexy, és ternera. Però no passa res, no passa res, la vedella. Nosaltres farem la nostra versió i que nosaltres després per Nadal farem el rostit de tota la vida, però és per provar una cosa nova. Exacte, aleshores us explico com anirà la versió. Vam anar a la carnisseria, vam anar aquí al Tomàs. El Tomàs, va bé. Aleshores el Tomàs ens va dir, la vedella Wellington, nenes... Val 49 euros al quilo. I vam dir, pues... No hi, però la meva mare, la nostra mare, vaja, que és una senyora molt... amb molts recursos, va dir, mira, nen, dona'm la llata, que té un preu més racional, i aleshores va comprar una llata sencera que ja té un preu per quilo molt més assequible, i aleshores el que hem fet és tunejar la llata, val? Hem tret la part de la punta així del final, i hem tret aquí aquesta part que fa com un triangle, i l'hem feta perquè, clar, la cosa és que el Gordon aquest Ramsay diu que com més igual sigui, millor es cou, val? Aleshores nosaltres aquí la tenim tunejada i l'altre què hem fet? Tirar-ho? No, no. No pas. Se n'ha anat al... Congelador! Efectivi Wonder. Aquí, mira. Congelador. Exacte. Aquí baix. Per què se n'ha anat al congelador? Perquè això... Ens ho cruspirem d'alguna altra manera, algun altre dia fet d'alguna altra manera. Exactament, ja perquè... O sigui, que pel preu d'un, que ja val que menys de la meitat, tenim dos de reaprofitament. I com que és per veure com, què tal, a veure, tampoc, es pot fer també amb porc, es pot fer, sí. Segurament deu haver-hi la versió vegana. I que a veure, Aurora, anem a parlar, clar, que si no nos da la vida, també podem fer, on ha de tenir recursos, segur que sí, t'ho vull dir. Sí. Aleshores, ingredientes. Ingredients. Ingredients. No els tenim tots trets, però... La vedella en si mateixa. El cacho carne d'així posat de rectàngulo. Sal i pebre. Sal i pebre. Els pinyons. Xampinyons. Els mushrooms. Aquí diuen mushrooms. Mushrooms. Després, aquell home hi ha posat castanyes. Nosaltres ja t'ho dic ara, no li posarem castanyes. Perquè no en tenim. Una, perquè no en tenim. Dos, perquè ja ens ha costat un imperi que l'Aurora accedís a que s'hi posessin xampinyons a la vent. Perquè la senyora Aurora té algunes reserves. Que no m'agraden els xampinyons. Exacte. Les castanyes. Exactament. Després, que tenim a la nevera perquè no es facin malbé, i tenim pernil salat, i tenim pasta de full. I després, la meva mama... ens ha dit que també es veu que es pot fer amb la peça del porc, també. Però si ho he dit abans. Ara queda palès que no m'escolta la meva. I a més, gravat perquè es pugui veure i reproduir. Doncs pues això, ala. M'he portat mal. No, però escolta, si t'ho dic, no, sí que escolto, no. Bueno, ja està. Continua. Ara continuo. Vale. Doncs el primer que anem a fer és salpebrar la cosa aquesta així. I fa així com... I aleshores salpebra tota la cosa... Ah! Que m'he deixat de dir la mostassa. La mutarde. Que ells li posen mostassa anglesa, però nosaltres, que som d'una altra manera, nen, li posarem mostassa de la de Dijon. De la bona. Sí, no sé si ancien o Dijon, però vamos, que mostassa... La bona, no la xunga. La mostassa és de França, nens. La mutarde? La mutarde? La mutarde de França. Il vient de la France. Hala, vinga. Ui. Aquí, espera't, que jo salo i pebro i tot, val? Aleshores, jo tinc aquí la sal aquí amb d'allò. Hala, però no és molta. No. No, ja t'ho dic jo que no. No, aquell home li ha posat, que jo ahir a la nit em vaig estudiar el vídeo,
per no haver de... Per no cagar-la. Per no cagar-la, sí, sí. Anava a dir-ho com... intentar-ho dir com més fi, però sí, no cagar-la. I aquell home l'untava bé, així com a l'anglesa. Després els xampinyons no els hi posa res, i el pernil no els hi posa res, però això sí que ho... jo tinc un estil amb això, col·lega. Doncs això, que sí que l'unta bé el que és el... Anava a dir bistec, la peça de carn. Carai, no sé... El cacho carne. El cacho carne. El cacho carne. Val? El que sí... A veure, espera't, que jo acabo... És bastant gruixuda, aquesta. És sal de cuina, eh? No li poseu tant la sal de la... De casa, de la taula. Exacte, sinó que una sal una mica... La cuina. Exacte. Val? Aleshores, aquí, aquest home també li feia... Espera't. Perquè aquí... El rebossa. El rebossa. Sí, bàsicament aquest home el que fa és rebossar la cosa. Ara jo em posaré aquí a la punta una mica per rebossar els extrems, perquè si no els extrems quedaran una mica insulsos. Aleshores, aquí... Espera, que això li posarem una mica més. Bueno, l'estil d'això ho hem de millorar, ¿vale? Perquè sembla una mica ortopèdica, però no hi fa res. A més, el Jamie Kett... Gordon... El Jamie Gordon, es diu? No, ah. Es diu Gordon Ramsay. Veus? No m'escoltes, perquè jo ho he dit. Autogravat, no m'escoltes. Bueno, doncs pues aquest... Espera. Aquest, el Gordon Ramsay. El Gordon Ramsay d'aquell, aquest tu agafes, veus els seus vídeos, veus les seves receptes i dius, bueno, vas bé. Ai, mira, sí, això té bona pinta. I després... Fan una englesada. La caga amb algú, vale? Dius, no, aquí hi ha això, sí. Podíem haver-ho passat. Sí. Ara jo, el que farem nosaltres és que ho mediterraneirem una mica. Això s'ha de segellar, aquesta carn s'ha de segellar, perquè agafi bé els sabors i tal. El que passa que aquell home, jo no m'hi vaig fixar, em va semblar que segellava en plan bèstia. Nens, nosaltres tenim oli d'oliva... D'aquests de cuina, eh? No cal que agafeu el d'oliva verge extra, no sé què. De olive oil, de tota la vida de Déu. De cuining. De cuining. Anem a engegar el que ve sent la cosa aquesta. De fire. De fire. Li posarem una miqueta de redolí d'oli. Un xurro, val? Perquè a mi, si no, és que a mi se'm fa difícil, eh? En sèrio. O sigui, els anglesos tenen... coses que a mi m'agraden, per exemple, tenen el del shepherd pie, que un dia ho podem fer. Què és el shepherd pie? Shepherd pie, és, shepherd mira, pie. Es fa també amb carn i amb patates i amb moltes verdures i tal, però és el que diem. Tenen un punt que no es costa, eh? Ara farem una cosa. Què? Abans de començar, perquè jo veig que m'he deixat les pinces. Ara farem un microtall, eh? I edició... A ser milagros. A ser milagros. Pam. Veieu? Ja fa... Ara diu això que ho hem de segellar per totes les parts. O sigui que hem d'agafar i anar... No sé què he dit. Segellar. Bueno, això ho passarem amb càmera ràpida. Sí, però que són 60 segons, eh? Que no us clipeu a... I ara, el plat, i aquí és reservat. Anirem als xampinyons. Els panxinyons. Els panxinyons. Els ratximons. Sí, aleshores s'han de picar. Com que jo sóc una mica manta... Tu no eres teta i no eres na. El rovellot sí que és un bolet i tu no ets res. L'estic picant. Anem a picar. Com que la picadora se'ns ha mort. La picadora ha muerto. Doncs ho fem amb el mini piper. També es podria fer com de tota la vida amb el ganivet, però jo us dic que jo... no. Jo... Que som una mica amb això? Sí, sí. Una mica mantes. Sí. Una mica mantes. Aleshores... I ara volvemos. Ara volvemos. Ha passat una cosa. Què? És que amb el piper no va tan bé com amb la picadora. L'he fet papilla. Però bueno, és igual, serveix igual, no, amb això no hi ha esperem problema. Esperem que serveixi sí, igual. Sí, serveix igual. Tu tira, jo tiro. Doncs tornem aquí, jo aprofitaré la mateixa paella, perquè així aprofitem tota sí, la... Sí, la cuina sempre t'aprofites la salsa. Ara, aquest home diu que s'havia de treure tot el...
tota l'aigua. Jo no sé si arribarem a treure tota l'aigua d'aquesta papilla. Re, que ara tornem, eh? Que anem a reduir això una mica. Dono la papilla per acabada. A veure com ha quedat. Bé, queda com una pasta. Sí. Queda una pasta, que és patí de xampinyons. Patí de xampinyons. I ara li anem a posar mostassa de l'ancien. Ensenyarà. Aquí. De la bona, nens, de la bona. Del maller. I aleshores... Espera't, que ara ve el bo. Vinga! Que tu puedes! Que és un pote! I ara el que farem aquí és pintar-la, diguéssim, o sigui, cobrir-la. Sí, normalment ho posen que si un pinzell, que no sé què, amb una espàtula. Sí, nosaltres amb el que teníem a mà, eh? Ganivet d'espàtula i hi ha alguns que ho fan amb les mans. Tampoc fa falta amb les mans. Per les quatre parts. For the form parts. For the form form. Bueno, podem tallar també aquí, eh? Perquè ara jo aquí faré una hora. Ho passem a càmera ràpida. En algun punt utilitzaré les mans, eh? Vull dir... que sapigueu això. Pollata, eh? Ara em torno a rentar les mans. Ara, nosaltres hem anat al Pep i li hem comprat pernil serrano, perquè ara li farem un llit aquí. Sobre un plàstic d'aquell, eh? Sí, l'home aquell deia Parmaham, però jo m'hi nego. O sigui, nosaltres aquí tenim pernil serrano, saps què vull dir-te? Aleshores... Doncs pues ho fem, li posem el bitxo a sobre i ho emboliquem, no? El bitxo, el... com es diu aquesta cosa? Els xampinyons. Gràcies. I sí, ja ho emboliquem. I ja està. Doncs pues, quan estigui fet ho tornem. Molt bé. Deixa, espera, que està gravat per veure com fa el ridícul. I jo mireixi, ara que ja el tenim aquí posat, fem un roll, enrosquin. Espera't, enrosquin. Enrosquin. Espera't, aquí. Farem un giring. És que quan ho té la cuina petita, perquè no és un xef, eh? I és com normalillo. Ara aquí el que has de fer com... pa dentro. De pa dentro, saps? De pa dentro. D'enrosquin. D'enrosquin. Pa dentro. Vinga, tot bien aquí amb el canal. A veure. I ara què? I ara, això diu que ho has de posar mínim 30 minuts, però que convé posar-ho un dia sencer a dintre del, a la nevera. Però nosaltres, com que el volem menjar avui, no el posarem un dia a la nevera. Però farem trampa. El que farem és posar-lo al congelador. Vale. Vale? Vale. Espera, ara el poso al congelador. Doncs ja hem deixat refredar aquí el bitxo. De bitx. I ara, a veure, va millor aquesta pasta de full si té forma quadrada. Un moment, però... Jesús. Ja està. Doncs, però si no en teniu, com nosaltres, que en el supermercat ahir no n'hi havia, doncs amb aquesta perfecta, també. Aleshores, aquí, enrosquem... Enrosquin? Enrosquin de bitxing, vale? I el tancarem. Nosaltres, a veure, clar, si hi ha accés de bitxo que dius, si és que la pasta és molt grossa pel bitxo que és, ho podeu tallar. Nosaltres no ho tallarem. Farem així. Allà que s'ha sortit un foradet. Aquí té... Sí, però no passarà res. Ara ho acabarem de posar. I aleshores, jo el que faré és, ho posaré del revés, aquí a la fafata. Del berrés. Del berrés. I ara, a veure, la cosa és que ells hi fan un dibuix així com... tallant, marcant... Jo no ho he fet mai, no sé com sortirà. La cosa és que diuen que has de marcar una mica així, però que no tallis la... la pasta. La pasta. Aleshores fan com una espiga. Bueno, pots fer el que vulguis, eh? Però jo faré una espiga perquè... No és de pames. Perquè sí, és el que hi ha. I ara aquí... Sí, tenen molta tendència a fer coses d'aquestes rares. Sí, bueno, per decorar una mica, que està molt bé, eh? Però clar... No esteu acostumats nosaltres aquí. No tenim tanta tècnica. Espera, igual... Però oiga, senyora, mentre quedi bé... Sí, espera, vaig a fer-ne aquí una mica més. No sé, ara m'he animat. Ara, no, queda així, ens farà la... el sí, Picasso, ens farà ara aquí. Ara us faré un Picasso. I ara, per últim... Què? Ultimíssim, que ara veig que m'he oblidat. Hem d'agafar un ou, bueno, la llema de l'ou, i hem de pintar el bitxo. Vale, doncs anem a edició! Ja! Oh, edició! Ja tenim aquí la el llema. Huevo. I anem a pintar-lo. Una mica, a mi tampoc m'agrada molt pintat, però sí que és veritat que a vegades, si no sembla que el pobre d'allò... Jo què sé, hagi passat mala nit. Avui sí. Que la cuina alemana, anglesa... I sí, tenen tendència a fer molta cosa de forn, perquè abans tenien la cuina
i el menjador en el mateix puesto, i és una manera d'escalfar la casa. Tu agafes, fas un plat d'aquests, el poses al forn i no necessites estufa. Exacte, o molt poca estufa. Ara, jo he precalentat el forn. Està al forn, està al forn. Uno, dos, tres. I aleshores això va de la següent manera. Uns 20-25 minuts, depenent. A foc molt fort, o sigui, a 260 graus. Es pot posar més, però nosaltres ho farem 260 graus. I després, 25 minuts més, més o menys, a foc mig, que vol dir, nosaltres ho posarem a 270 graus, d'acord? 270? Ai, 170. Ah, anava a dir, a foc, posarem a foc d'això 260 o així, després, a 270. Bueno, és que la senyora Mar li da pa lo que llega. Total, aquí, jo només li poso a baix i ventilador. I ala. Per què? Perquè si no la pasta, el pa, diguéssim, es coc massa ràpid pel meu gust. Ja està, pues ja. Nos vemos luego. Nos vemos luego. Aquí tenim la nostra vedella Wellington. Li hem posat, hem fet alguns canvis, ¿vale? Perquè hem vist que l'ou aquest se'ns cremava com molt ràpid. Oh. Aleshores li hem posat això, així. Que un papel de plata. Un paper de plata que faci una mica de papillon. I l'hem deixat aquí que se n'és fet. Jo crec que està prou fet, tot i que és una carn que es menja bastant crua, així que ara, veus, com que tenim aquestes coses xupi mega fashion, tal qual així se'n va a la taula... Que t'has cremat! M'he cremat! T'has cremat! I ara el que jo faig és deixo això completament obert perquè ens escalfi la casa, perquè ja és hivern, ja fa fred. I fins aquí la vedella Wellington. Esperem que us hagi agradat, esperem que la proveu a casa i ens digueu aquí sota si us ha agradat o no. I recordeu, que us ha agradat, doneu-li like. Que no us ha agradat, també doneu-li like, sisplau, moltes gràcies. Que subscriviu-vos al canal, que doneu-li la campaneta perquè YouTube us avisi o no dels vídeos que fem. I si voleu que aquest canal funcioni, Aurora, què hem de fer? Un clap. A clap, clap, i així ens ajudeu. Moltes gràcies, adeu. A veure. Oh, quina pinta que té. Té una pedazo de bona pinta. Jo crec que... Nyam, nyam.